gairebé està tot a punt per a la gala dels Premis Gaudí del Cinema Català que es lliuraran aquesta nit al Sant Jordi Club de Montjuïc. Els operaris estenien al migdia la catifa vermella per on desfilaran les estrelles de les 27 produccions que opten aquest any als Premis, 15 de les quals han participat.